taller de la xarxa municipal de biblioteques de Badalona. Avui pintarem una rosa i la pintarem amb una carxofa. Per fer la nostra rosa necessitem la carxofa, un regle, cartolina blanca, aigua, tisores, rotuladors, pintures a l'aigua bé acríliques o aquarel·les, bossa, una bossa, jo en aquest cas he agafat aquestes bosses a congelar, pincells i paper de... Per fer el fons del nostre punt de llibre farem la bossa i posarem els colors. En aquest cas jo faré servir rotuladors amb la punta ben ampla perquè és més ràpid. És molt senzill i queden molt macos. I ara mesclaré. Sí, una miqueta més. Està bé. Bé, doncs agafarem el pincell, posarem aigua i tota la cartolina blanca que tenim com a punt de llibre, que serà el nostre punt de llibre, posarem aigua ben ple d'aigua. Llavors agafem la bossa, la pinto a sobre, més o menys com vulgueu vosaltres els colors, i passem el dit per sobre. I així ja veureu que maco que queda. Mireu, ja tenim el nostre fons del punt de llibre. Podeu fer de molts colors, de 2 colors, de 4 colors, això la creació de cadascú. És molt divertit. I ara agafarem la carxofa, la partirem per la meitat, ens quedarà com aquesta, i en aquesta part la posarem a la pintura. Jo he agafat la pintura vermella, però podeu afegir els colors que vulgueu, Llavors, posem molta aigua. Bé, doncs, ja podem estampar la nostra rosa. Podeu fer més per provar a veure com us agrada més. Aquí, fem així, s'apretem ben fort. I aquesta queda molt fluixeta. Llavors agafem pincell i si volem anem acabant una miqueta. Això depèn de cadascú. Ja tenim una miqueta la pauta per on tenim d'anar i només ens faltaria, si volguéssim, fer la tija. En aquest cas aquí podeu posar el vostre nom, el que vulgueu. La podeu acabar de decorar com vulgueu. Bé, doncs així és com ha quedat el nostre punt de llibre. A veure si us animeu i envieu les vostres roses i punts de llibres a les nostres xarxes socials. Fins aviat!